foc, a l'espai on fan la cerimònia, és tan simple, trobo que aquesta geometria i aquesta senzillesa, sumat amb l'espai del foc, de la ceràmica del gerro on es fa bullir l'aigua, amb el bol, totes aquestes coses són les que m'han donat el peu i que em va colpir molt. I bueno, d'aquí han anat sortint coses. Això és el té. Bueno, des d'aquí, des de Shiga, Kyoto, Okayama, Shimane, Yamaguchi, Fukuoka, Kumamoto, Kagoshima, Miyazaki, Tokushima, Nara, Mie, Aichi, Shizuoka, que precisament al Japó el que es cultiva més és el té verd, que després és el que es fa en pols i el baten per fer la cerimònia llarga. Perquè no és igual de color un té verd que un té vermell. El de la Xina tan suau és un té blanc que hi ha que són com agulles de plata, i vull dir, tot això és el que forma aquesta àurea del té, que dic jo. En el tractament dels colors hi ha quadres molt suaus, molt pàl·lids, i els hi ha molt monocroms, com després també hi ha algun de vermell, o sigui, fent una mica els contrastos. I aquesta seria la significació de l'aigua que cau a sobre del té, el té verdós i el té vermell. El vacío, la simplicidad de todos sus elementos, desde la arquitectura hasta los utensilios. Al jardín conduce a un pequeño pabellón o casa de té donde tendrá lugar la ceremonia. A menudo este jardín es solo de arena y piedras. Zen. Els utensilis són molt simples, molt senzills de material, però molt macos de línia, de disseny, diríem avui dia. No? Llavors, a partir d'això, com que a mi m'agradava molt trobar-me, això que et dic, una herba, una bosseta de té, totes aquestes petites coses, a mi m'han donat molt material per treballar. I per això jo crec que he connectat molt amb el té. Per aquesta filosofia de les petites coses.